I el col·lectiu LGTBI reclama que s'incloguen personatges LGTBI en pel·lícules, novel·les i en la ficció en general. La presència d'aquests personatges en obres destinades a la xicalla i la joventut els ajuda a acceptar-se i prevé la discriminació. Ha fet falta una eternitat perquè el gegant de l'animació infantil mostrarà personatges obertament gais o lluny del tradicional model heterosexual. Perquè la presència de personatges LGTBI en la literatura o el cinema infantil y juvenil continúa siendo una rareza. Se ve muy poquito y si se ve es como muy ambiguo, muy neutro. Yo soy un marica. Però els referents en l'etapa de creixement són vitals. Sense ells arribarà la soledat i els problemes. Hace que sientas que eres la única persona en el mundo que está pasando por ello. No sirve de nada no mostrar nada y de repente en adolescencia bombardearles, ¿no? Si todavía no se ha ido integrando en su desarrollo. ¿Qué haces? Nada, me pruebo vestidos. Naturalitzar la llibertat sexual i de gènere ajuda també a fer que tots respecten els altres. Que tú lo vayas integrando en todo lo que ves, lo naturalices, hace que luego tengas más tolerancia. Una visibilització que ja s'està aconseguint en la novel·la o les pel·lícules per a adolescents. Y resulta que yo no puedo parar de pensar en ti. Tot i que encara queda molt per fer. Que aparezcan más letras del colectivo LGTBI, que aparezcan personas trans. Ficció per aconseguir una realitat més tolerant.